Xvers és un projecte de comunicació digital i transmèdia que neix de la col·laboració entre els equips de gestió ambiental i de comunicació de l'Institut Català de la Salut davant la necessitat de donar a conèixer les iniciatives mediambientals i fer partícips tant els i les professionals com els usuaris i usuàries dels més de 400 centres sanitaris que gestiona. El projecte consisteix a explicar un divendres al mes una de les accions ambientals que es porten a terme a l'ICS. La difusió es fa a través d'un reportatge en vídeo on s'explica el projecte concret, de publicacions a les xarxes socials i d'una crònica escrita a la pàgina web. L'objectiu principal d'Xvers és donar visibilitat als projectes liderats per la institució en matèria de sostenibilitat i medi ambient. Es busca que la difusió dels grans projectes faci que siguin reconeguts per tothom quan els vegin en els centres de l'ICS i que participin en el seu desenvolupament. A més, Xvers explica també els projectes més petits, sorgits de la iniciativa dels centres o del personal, i es persegueix que en altres centres s'animin a replicar-los i, de la mateixa manera, que persones o equips que han endegat millores ambientals s'animin a explicar-les a Xvers. La campanya s'adreça tant a professionals de l'ICS com al públic en general. Per aquest motiu s'utilitza un to i un llenguatge senzills, fàcils d'entendre per a tothom. Un dels recursos de comunicació que s'utilitzen és la comparació de les dades i les quantitats amb exemples concrets i tangibles, perquè la població es faci més fàcilment una idea del que s'explica. Alguns dels temes que s'han tractat són la certificació EMAS, el consum d'energia verda, els cotxes elèctrics, la reutilització de bateries o la gestió de residus electrònics, entre molts d'altres. L'Institut Català de la Salut és l'empresa pública de serveis de salut més gran de Catalunya, amb una plantilla que supera els 50.000 professionals i presta atenció sanitària a gairebé 6 milions d'usuaris en tot el territori. Fins ara s'han explicat 16 projectes Xvers que han complert els objectius fixats i que han tingut un gran impacte a les xarxes socials.